Què tal? Benvingudes, benvinguts al canal Tornem a Europa. Avui és l'últim capítol d'esta temporada on anem a fer les conclusions de lo que han sigut aquesta aventura. Començar fa uns capítols on començarem parlant de com era el funcionament del Parlament Europeu i, capítol a capítol, hem vist com pot influir un eurodiputat valencià al Parlament Europeu. Avui, com sempre, acompanya el que està sent el fil conductor d'aquest videopodcast, Jordi Sebastià, què tal? Hola, què tal, Nacho? Pues molt bé. Bueno, quines conclusions podem oferir d'este videopodcast que avui arriba al seu últim capítol, el capítol que hem triat el nom de conclusions? Bé, jo crec que algunes coses han quedat molt clares, no? Perquè hem anat a tots els convidats, que aprofite per agrair que hagin acceptat participar, no? en esta videoaventura. Tots els convidats els hem fet algunes preguntes, les mateixes preguntes, no? I s'han remarcat algunes coses molt clares. Primera, la importància de les decisions que es prenen en la Unió Europea, en el Parlament Europeu, en el Consell i en la Comissió, que ens afecten en el dia a dia. Recorde ara, per exemple, el que va comentar Enric Nom de Déu a títol d'anècdota, no? Quan entres en un ascensor i veus una plaqueta que diu això passa en la revisió, això és una normativa de la Unió Europea. És de veure, sí. La importància que tenen les decisions que es prenen allà, la necessitat, per tant, d'estar allà, d'estar al Parlament Europeu i poder influir, i bàsicament perquè l'agenda valenciana entre també en la política europea, perquè si no ho fem nosaltres, això no es farà. I després, diguem-ne que com a tercera conclusió, que n'hi ha una capacitat d'influir, no? I que, a més, n'hi ha molts assumptes que ens semblen purament valencians, l'ampliació del Port de València, per exemple, que estiguem comentant amb Graciela Ferrer, no? La necessitat de dur a Europa i aquests temes, aquestes amenaces per a la nostra economia, per al nostre medi ambient, que Europa ha de conèixer i ha de prendre postura, no? Perquè després arriben fons europeus a aquests projectes, no? O com estiguem parlant també, quan parlaven de drets humans, la qüestió de què passa amb els CIES, no? Tenim uns CIES a València, un centre d'internament d'estrangers, on hi ha gent detinguda per un problema administratiu. Clar, això va en contra de molts preceptes de drets humans de la Unió Europea, no? Jaume Udurà mos estigui comentant, no? O també la necessitat, no? La necessitat per qüestions ètiques i per qüestions d'estar representat realment allà al Parlament Europeu, que el valencià siga llengua oficial en el Parlament Europeu, no? Com estiguem parlant amb Anna Oliver. Vull dir, primera, Europa pren decisions molt importants, segona, és necessari estar allà, i tercera, podem dur temes que ens semblen valencians però que realment tenen un abast europeu al Parlament Europeu. Crec que és interessant que recordem, Jordi, una frase que assegura, a tu t'han dit molt quan es parla del Parlament Europeu, i és què pot fer un parlamentari europeu valencianista només en el Parlament. Crec que és important que recalquem això, que s'ha parlat en els altres episodis, ho parlaré en el primer, de la importància d'una persona només, perquè no està sola, està en un gran partit europeu. Exacte, ja ho comentaren en el capítol d'inici, no? I és una pregunta que cada volta que vaig a fer alguna xerrada o tinc algun encontre, la gent em comenta, no? Però realment un eurodiputat en un Parlament que té més de 750 pot tindre influència? Sí. Jo ho vaig explicar i podem repetir-ho, no? Les voltes que faci falta. Sí, perquè al Parlament Europeu es pot negociar, perquè al Parlament Europeu n'hi ha capacitat d'influència fins a l'últim minut, i perquè, a més, no estem a soles, no? Nosaltres formem part del grup dels Verds Aliança Lliure Europea, tenim, per tant, socis potents, tenim influència, tenim capacitat de poder canviar algunes coses, no? És obvi que, diguem-ne, les línies generals de la política europea que pacten el Partit Popular, el Partit Socialista i els liberals allà a Brussel·les, és difícil canviar-les, no? Però se produeixen aliances curioses, no? I això m'agradaria remarcar-ho, no? Jo, per exemple, quan vaig ser eurodiputat, estava en la Comissió de Drets de les Dones i Igualtat, no? I allà no funcionava el pacte socialistes, liberals, Partit Popular, no funcionava exactament així, perquè el Partit Popular estava molt dividit. N'hi havia algunes diputades, dic diputades perquè la majoria eren dones, sí. Algunes diputades molt conservadores, que, per exemple, en qüestions de
avortament, drets de les dones, eren molt reticents a avançar, no?, en una línia més progressista, però altres diputats també del Partit Popular sí que estaven en aquesta línia, no? Per tant, se va fer una espècie de coalició diferent en la qual pues, estaven els partits d'esquerres, els verds, els socialistes i algunes diputades del Partit Popular, de manera que arraconàvem a la dreta més extrema, no? Això també passa. Per tant, sí, un eurodiputat té capacitat de negociació. El que passa és que s'ha de moure molt i ha de tindre influència, no? Ha de saber captar d'uns i d'altres alguns interessos que poden coincidir encara que estiguin en altres partits polítics o que siguin de països amb economies molt diferents, no? Països nòrdics, etc. Però sempre n'hi ha alguna possibilitat de trobar alguna línia de contacte i poder, doncs això, no?, tirar cap a casa. En els diferents capítols del videopodcast has volgut reafirmar com l'agenda valenciana o l'actualitat valenciana té importància o pot arribar al Parlament Europeu. Hem parlat fa un moment has parlat de l'ampliació del Port de València, que és un tema que evidentment han d'arribar a Europa, però quins altres temes poden estar o com la realitat valenciana es pot reflectir en el Parlament Europeu? Hi ha moltíssimes coses, no? Hem parlat de qüestions de llengua, vull dir que el valencià siga llengua oficial en el Parlament Europeu. Hi ha qüestions de cultura, per exemple. S'estan aprovant moltes directives relatives al mercat audiovisual i als drets dels autors, no? Això és important per als nostres creadors, com per a la resta de creadors europeus, però hem d'influir també per tal que la realització, el treball audiovisual, literari, en llengües minoritzades doncs tingui un suport especial, no? Perquè estem en una situació, partim d'una situació de desavantatge amb la resta de llengües que tenen un públic major, no? Podem parlar d'infraestructures, el corredor mediterrani, és un tòpic, sempre apareix, no? Però és que hem d'estar allà al Parlament reivindicant una vegada i una altra que els fons europeus destinats al corredor mediterrani s'invertisquen on toca i que Europa pressione al govern espanyol per a que aquesta obra que és prioritària per a la Unió Europea siga realment prioritària, no? Perquè estem molts anys esperant que això funcioni, perquè a més des del punt de vista econòmic i de sostenibilitat és absolutament necessari que aquest traçat ferroviari estiga en marxa, no? Hi ha fons europeus que estan arribant en aquests moments, s'estan repartint per Europa, no? És Next Generation. Bueno, és important, des del nostre punt de vista, que les administracions autonòmiques siguin les que se'n passen càrrec d'una bona part d'aquests pressupostos, perquè estan més a prop de la ciutadania, no? I aquesta gestió centralitzada en Madrid ens està perjudicant, i això també hem de portar-lo a la Unió Europea, no? Per tant, n'hi ha mil temes, no? Infraestructures, cultura, economia, drets humans, he parlat de la qüestió. Segurament ens hem quedat curts en esta sèrie, però n'hi ha un munt de temes en el que influís un eurodiputat valencià en Europa. Un dels temes, fa un moment a tall d'exemple ho has dit, el tema del feminisme, on tu participares en la comissió de feminisme. Què coses es poden fer en aquest... És un tema que ens ha quedat pendent, perquè no podíem tractar-ho tot, no? Perquè el temps és limitat, no? Però en aquests moments... Hem de pensar també en una segona temporada. Sí, però la podríem anomenar des d'Europa, no? Però bueno, ja veurem. En aquests moments, a la Unió Europea, el principal problema de seguretat és la violència contra les dones. Això també ho comentàrem crec que en el primer episodi. L'informe de l'Agència de Drets Fonamentals de la Unió Europea revela una situació catastròfica, no? Per tota Europa. No podem dir que n'hi hagi un país que sigui una excepció. No, n'hi ha molta violència contra les dones, les xifres eren bestials, una de cada 3 dones havia patit algun cas de violència i una de cada 4 algun cas de violència sexual. Això és una autèntica barbaritat. I aquest és el gran problema de seguretat de la Unió Europea. Per lluitar contra això, la Unió Europea, que en principi no tenia competències, les delegaven als països, per fi s'ha decidit a actuar, no? I en aquests moments està pendent d'aprovar una directiva europea contra la violència masclista. Fantàstic, benvinguda, no? Què ha passat? Que s'està retardant. La presidència espanyola de la Unió Europea volia que s'hagués aprovat durant la seva presidència, durant el seu període, però no va poder ser perquè alguns països, especialment Polònia i Hongria, són reticents a col·laborar en que se faça real i es concrete aquesta directiva, no? Això és
fonamental, perquè ahí se definiran coses com, per exemple, què és una violació, i ahí nosaltres hem de treballar molt perquè quede clar que és tota relació sexual sense consentiment de la víctima. Això, òbviament... I que, evidentment, s'ha evidenciat en els últims mesos amb casos evidents que no està clar encara. Exactament. No? Per tant, hem de treballar molt ahí i en aquests moments la qüestió del feminisme claríssimament reconegut com a la lluita per la igualtat efectiva entre homes i dones és una peça fonamental del que hauria de ser la política de la Unió Europea. En aquests moments, aquesta negociació final se troba en el triàleg, no? que és el que ja ha de concretar com acaba aquesta directiva. Ara m'explicaràs el que és el triàleg, però abans d'això, perquè també hem de fer un curset de terminologia d'Europa, però abans vull que me parles de joves i habitatge. Què es pot fer des d'Europa per regular aquesta situació? Perquè, evidentment, és un tema que en totes les famílies més prop o més lluny està passant. És una altra qüestió en la qual la Unió Europea de moment encara no ha entrat, però hem de pressionar perquè entri, no? Perquè la situació de la joventut europea en general, però la joventut al nostre país, el País Valencià, a l'estat espanyol, d'una forma molt més greu, la situació per a que pugui emancipar-se és molt complicada. Els joves ho estan patint molt, sobretot la dificultat de trobar un lloc de treball estable que els permeta accedir a aquesta independència i, òbviament, un lloc on viure, no? Un lloc on aponar-se, que deia el Gay, no? Això és complicadíssim en un mercat de l'habitatge que està marcat per una pura especulació. L'habitatge és un element de mercat i no és un dret fonamental. I aquest és l'error de base que hem de modificar, no? I aleshores hem d'utilitzar també la Unió Europea per a que faci pressió sobre els estats per a que això se convertisca en una realitat, no? Hem d'arribar a alguna fórmula, els experts diran, els polítics el que hem de fer és pressionar, no? Alguna fórmula que faci que l'habitatge se convertisca realment en un dret, no? No és únicament per als joves, també hi ha persones que no són joves i que estan patint, ho estem vivint en els desnonaments que cada dia se'n produeixen, però per als joves és un autèntic drama, no? La impossibilitat d'emancipar-se. Jo sempre dic que un dels problemes que castiga més a la nostra joventut és que no pot deixar de ser jove. Entenem com a jove la persona que depèn d'uns altres per a poder tindre una vida, diguem-ne, autònoma, no? I això és una barbaritat, no? N'hi ha polítiques joves que han funcionat molt bé en la Unió Europea, Erasmus, no? El programa Erasmus, l'intercanvi de joves, la possibilitat de viatjar, d'estudiar així i allà, fantàstic, això està molt bé, però hem d'anar més enllà. I jo crec que una política juvenil de la Unió Europea que anava més enllà del tutelatge educatiu i que reconegués aquests drets és fonamental, no? No podem, Jordi, deixar este videopodcast sense que em parles un poquet de terminologia europea. Abans has parlat del triàleg. Què significa això del triàleg? Perquè és una cosa que t'anem a sentir parlar-ne molt i que no acabem d'entendre perquè estem imbuïts en la política local o la política estatal. A veure, ho vam contar en el primer episodi, però ho repetim perquè sí, la gent se sorprèn molt. No? Bueno, triàleg és una paraula inventada, no que va al diccionari perquè jo crec que no existeix. No? És la negociació final, és a dir, el procés legislatiu de la Unió Europea és un poc complicat, la Comissió Europea decideix que s'ha de treballar una legislació sobre un tema, en aquest cas el que hem comentat, no? Prenem la decisió de fer una directiva per protegir les dones contra la violència masclista i per harmonitzar tot aquest tipus de legislacions diferents que n'hi ha en els estats de la Unió Europea. Fa una proposta i l'envia al Parlament Europeu. Aleshores el Parlament Europeu comença a treballar els diferents partits, tal. N'hi ha una persona que s'encarrega, que és el rapporteur, no? I després és interessant, cada grup polític té el seu shadow rapporteur, no? El rapporteur en l'ombra, que és el que se dedica a treballar en el seu equip, en el seu grup parlamentari, i se text, no? Bueno, se presenten unes esmenes, tal, i s'arriba a una conclusió per part del Parlament. ¿Vale? I aleshores és quan arriba ja la negociació final, el triàleg, que se diu tri perquè és a tres bandes. Està la Comissió Europea, està el Parlament Europeu i està el Consell de la Unió Europea, o sigui, els representants dels governs europeus. No? I bueno, pues ja s'assentem en una taula, allí els tres, no? Se senten els representants i comencen a negociar. Ara, això pot durar poc o molt. I en aquests moments n'hi ha, doncs això, n'hi ha un triàleg per a concretar ja aquesta directiva
tenim a la Comissió i al Parlament més o menys d'acord, amb alguns matisos, però tenim al Consell en contra d'elements bàsics, com per exemple la definició de què és una violació, perquè està pressionat per alguns països que no volen admetre determinades coses, no? Com per exemple el consentiment és fonamental, si hi ha consentiment hi ha violació, i punt. I és curiós perquè això ja ho diu el Conveni d'Istanbul, que està ratificat per la Unió Europea, però bueno, la política té aquestes coses, no? Ratifiques per ací, però després no acceptes per allà, bueno, i això és un triàleg, no? La negociació final. I fins i tot en aquest moment, en el triàleg, quan pareix que estigui ja tot pastat i arreglat, se poden introduir canvis, no? I és important estar allà per a que els canvis siguin en positiu. Correcte. Bueno, és important que algú ens expliqui també un poquet com funciona la política europea, però Jordi, has parlat amb moltes persones en aquest videopodcast, he enraonat amb tu de temes europeus, de com funciona el Parlament Europeu, tens molts coneixements de com funciona la política europea, i l'última pregunta és per a tu. Tu has protagonizat el videopodcast i te la vull preguntar. En juny tenim eleccions europees. Què fem? Bé, tenim eleccions europees i bueno, jo crec que és una cosa coneguda, no? Que jo he comentat sempre que he tingut oportunitat, a mi personalment m'agradaria molt tornar al Parlament Europeu, no? Crec que farem una bona... Dic farem perquè l'europarlamentari no està sol, quan arribes allà tens un equip que treballa amb tu, assistents a Brussel·les i assistents locals, no? Tu vas ser assistent local, Nacho, i saps el treball que farem, tu t'encarregaves de la comunicació, la presència que tinguérem en els mitjans valencians, que és complicat, no? És complicat perquè ja saps que alguns es fan més cas que uns altres, però has d'insistir molt. I és un poc trist de vegades, recorda que temes que consideraven molt importants, com estan en Europa, així no se'ls donava importància. Al final alguns van descobrir que sí que eren importants, no? Jo crec que farem un treball que podríem qualificar amb un notable, en una escala bàsica per als que farem HD, no? En una escala de notes, també perquè tenien que aprendre, no? I que si tornàrem al Parlament Europeu podríem pujar de nota, no? Podríem pujar de nota perquè ja tenim tota l'experiència. Som repetidors. Els repetidors tenen més experiència, no? Per tant, jo vull tornar al Parlament Europeu, em presentaré a les primàries de Compromís, demano també el suport, naturalment, del nostre públic, perquè el que he comentat, no? A nivell personal va ser una experiència molt gratificant, molt estimulant, i després perquè considero que puc aportar molt allà, no? Al final, els polítics de Compromís, com a mínim, no? El que volem és fer coses útils per a la nostra gent, per al nostre poble, no? I es poden fer moltes coses útils allà al Parlament, i jo crec que és el lloc on més útil puc ser en aquests moments. Doncs bé, esperem que la següent temporada siga Estem a Europa. Tenim el compromís de fer-ho, perquè la gent valora molt que els expliques, jo ho faig de la manera més didàctica que puc, no? Que els expliques què fem allà. Correcte. I que portem el Parlament Europeu al seu nivell, no? Recorda que començarem aquells vídeos, benvinguts al Parlament Europeu, al vostre Parlament, no? La gent ha de sentir que aquell és el seu Parlament i la gent ha de sentir que ja som europeus. Vull dir, la ciutadania valenciana implica ciutadania europea i hem d'estar orgullosos, críticament orgullosos de ser membres de la Unió Europea. Pues, si vols, refresquem i salut que feies en cada vídeo on explicaves com era la teua tasca al Parlament Europeu. Jo aprofito per acomiadar-me de totes i tots els que s'han seguit en aquesta sèrie de capítols. Moltíssimes gràcies per els vostres comentaris, els m'agrades i les subscripcions al canal que hem tingut durant aquests dies, i moltíssimes gràcies per seguir la política europea en aquest canal. Jordi, despediste com solies fer i fent una invitació a continuar informant-se i a continuar apostant per les polítiques europees. Perfecte. Bé, doncs la intenció bàsica del podcast era donar importància a la política europea, que la gent, que vosaltres fareu conscients de la necessitat de participar també en la política europea a través de les eleccions europees, però sobretot informant-se i sabent que forma part de la nostra vida quotidiana, no? I com dèiem allà, doncs esperem donar-vos una benvinguda, amigues i amics de Compromís i progressistes, valencianistes en general, a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament.